L'Ajuntament de Sant Pol de Mar va fer l'últim ple municipal de l'any el passat dimarts 27 de desembre. El ple, que en aquest cas va ser extraordinari, va comptar amb la presència d'una vintena de veïns que van voler assistir-hi. Entre els punts de l'ordre del dia en van destacar 3. La derogació de les bases generals dels processos selectius per a places vacants de l'Ajuntament, el pla d'usos de les platges de Sant Pol de Mar i la pròrroga de la gestió del cementiri municipal. El punt número 2 de l'ordre del dia era la derogació de les bases generals dels processos selectius. Bé, això com us vaig explicar a la Junta de Portaveus, doncs senzillament és adequar-nos a la normativa vigent en quant a les bases per tots els concursos i els processos selectius que fem aquí a l'Ajuntament. Senzillament és posar-nos al dia. La moció, cal dir, que es va aprovar per unanimitat. Un dels altres punts a destacar del ple va ser el referent al pla d'usos de les platges, que ha de durar fins a l'any 2021. La regidora de Medi Ambient, Verònica Martí, va explicar aquest pla. El pla és pràcticament el mateix que l'any passat, només s'ha d'afegir unes guinguetes per una mena de taquilles, una cosa que es van proposar, que no hi ha cap cost i ens sembla interessant, que és per poder guardar les coses a la platja, inclús hi ha un carregador per mòbil, són 2 guinguetes, una aniria a Can Villar i l'altra al Morer. Hi ha una altra cosa nova, que de moment hem posat 50 metres quadrats d'ocupació, que seria per una explotació, per lloguer de caiacs i pàdels, coses petites, embarcacions molt petites. Esquerra Republicana de Catalunya va decidir abstenir-se, argumentant que es va afegir una modificació al pla sense avisar-los prèviament. En aquest punt nosaltres també ens abstindrem, tot i que teníem el convenciment, t'haig de dir, de votar favorablement, ja que el regidor de Territori em va convocar a mi en una reunió i em va explicar amb tot detall quin era el pla d'usos de la platja i de cop i volta, per sorpresa, vaig saber que tu havies fet una modificació, que tu no m'havies citat per explicar la modificació i de fet veig que no només no tinc gaire clar quina és la modificació, sinó que ni tan sols té molt clar el govern si és competència teva o del delegat de Territori. Aquest punt es va aprovar amb els vots a favor de totes les forces polítiques del poble, excepte els 2, com dèiem, d'Esquerra Republicana, que van decidir abstenir-se. D'altra banda, es va tractar el contracte de gestió del cementiri de Sant Pol. L'objectiu era prorrogar un any més aquest contracte amb l'empresa que gestiona aquest espai. El punt es va aprovar amb els vots a favor de tots els partits polítics, excepte d'Iniciativa, que hi va votar en contra. El futur del nostre poble no el decidirà cap tribunal. El futur del nostre poble el decidirem tots i totes. Solidaritat, Joan. Som al teu costat i no caminaràs sol.